Què passa, gent del submón? ¿Qué pasa, gent del submón? Hola, ¿qué tal? Así estem en un nou experiment del canal en el que esperem que vos agrade, que esto va a ser un... Podcast. ¿Qué es un podcast? Pues voldreu saber què és, perquè és una paraula nova que acaba de dir fa res, bueno... És una cosa que s'està donant avui en dia per internet. Sí, que s'ha agradat molt. Sí, que és una xarra en la que tu parles de moltes coses, però sense tapujos i sense tindre que haver cortes per lo que siga. Per edició i tot això. Tot el rotllo, algunes paraules que te trabes... Pues així no, així va ser el món de Juan i Patri sense talls. Així que esperem que vos agrade i que si vos agrada subscriviu-vos així baix, que anem a fer molt més podcast i en els pròxims anem a tindre invitats, anem a fer entrevistes o lo que isca, però sobretot anem a tindre gent que estiga entre nosaltres, que compartisca els nostres ideals i les nostres coses per a que estiga per així nosaltres. Sí, tu, pues per a compartir espai, què collins és? Correctament. Així que anem en el primer tema perquè van eixint temes que això és com si fos una xarra, realment, no és... Tu què opines? Tu què opines? O sea, és l'opinió real. Espera, que està parlant d'esta persona. Correcte. Que no sabia com parar. Perdona per no donar-te aquest punt de parlar. Això és un inception, saps? De que estem parlant-hi a una persona mentre nosaltres estem en el nostre present, això serà el nostre futur gravat des del nostre passat i la persona s'ho estarà veient en el seu present. Buah. Per favor. Quines coses diguem en aquestes hores de la nit. Pues tot este tipus de coses en els vídeos les retallem i en este podcast pues no. Així. Bueno, ens estem enrotllant molt. Anem al tema. Anem al tema. En el primer tema en el que anem a parlar és sobre la Catedral de València, que ha sigut notícia esta setmana perquè la Catedral de València, la coberta de la fatxà... La frontera. De la frontera. És que, la fatxà és una persona que és molt de dretes. Perdoneu un poc perquè és que jo soc de la zona xurra. Tu és mig xurra. Bueno, de la zona xurra, vale? I parlem mig xurro on jo visc. A on Juan viu no, perquè cada uno vivim a sa casa i encara visquem junts en el món per a que se penseu que no... I tindré que donar-li senyes personals. Però bueno... Quantes vegades anem a pixar al dia? En el pròxim podcast? En el pròxim podcast ho diguem. I farem una anàlisi d'orina perquè sapeu com estem. No. Que és broma, que és broma, no. Però la frontera de la Catedral de València, on estan els arcs, estos tan simbòlics... La romànica? Sí. On estan les cares de la llegenda de les dones de Lleida. Sí, sí, podeu... N'hi ha sigut notícia perquè les termites s'estan menjant la madera que és la que conforma les bigues i estan apuntalades i ja fa 5 anys des que estava Rita que estan volent fer que la Catedral de València pues, tinga una milloria en aquest tema. Ah, ara comprenc per què n'hi ha gent que deia que per unes coses n'hi ha diners però per a la catedral no n'hi ha. Claro, no n'hi ha diners per a la catedral perquè és que no me pareix un monument prou important com per a salvar-lo, que no ens passa un Notre Dame. Sí, però Notre Dame se crema i així se va caure. Prohibit fumar, proper de la catedral, que no m'entere jo. Que no m'entere jo, que fumeu davant de la catedral, Anem a estar ahí fent guàrdia. T'imagines? De veritat? No. Algú fent guàrdia que li digui excuse me, don't smoke here. Espera, us vaig ensenyar on és per a que sapeu poco más o menos on és en el meu mòbil per a que sapeu exactament el punt. Imagineu-vos que ara vos va gravar, pues això és un Inception dins de l'Inceptions. O sigui, estareu vosaltres eixint en una gravació d'un mòbil gravat. O sea... Ah, és la gòtica? A veure si podem veure-ho millor, d'una manera més àmplia, perquè se veu... Ai.
És esta zona, esta és la catedral de València, esta és la porta per on entrem per on està la plaça de la Verge. I és esta zona d'ací, que és molt coneguda, la que està apuntalada perquè se cau. Pues esa zona estava remodelada fa poquet, estaven tirant-li remodelació, és la part més antiga de la catedral, la primera que s'ha començat a construir després de... quan s'ha començat a fer la catedral cristiana, quan arribaren a la mesquita. Pues ahí està, que no la toquen i ja fa molt de temps que arquitectes i especialistes de la Universitat de València han volgut que la catedral de València tinga una remodelació, que n'hi ha subvencions per arreglar-la, però encara no hi ha hagut ningú ni contestació per part de Diputació ni res per a posar mà i poder ajudar a la catedral de València no caiga la façana, perquè quan se caiga anem a tindre un Notre Dame 2 i segurament anem a passar-ho mal els valencians, perquè és un emblema. A mi el que no m'agrada és el que li han fet per dins a la catedral, de separar la zona religiosa on estan els bancs, de separar l'altra, o sigui, trenca completament la vista. A veure, si vols tindre-la oberta per quan hi ha religió ahí donant missa, tindre-la tota oberta, i quan vols tindre-la tancar perquè hi ha horari de turistes que estan ahí tots els guiris fent fotos, doncs tindre-la tota oberta, i aquests pantallassos ahí blancs, que més veïns. I parlant de tot això un poquet, t'has donat compte que li has dit en els 3 idiomes, en català, en valencià i en castellà? Què he dit? Has dit fatxà, en un castellanisme com un piano, façana i frontera. Bueno, dona igual, ja... Visca el mesclaio xurril! Vinga, mesclaio xurril. Sabeu, no vaig a dir on visc, però la meva zona és xurrar. No diria que és mig xurra, però quasi. Ja que estem en tot això, dir de que Patri és dislèxica, així de que no li tingueu en compte aquestes coses. No, soc dislèxica, no sé distingir si és esquerra o dreta, dic algunes paraules que no estan bé, saps? O sigui, confundir les lletres, se me menegen, no és per la vista, perquè la vista no afecta, sí que tinc els portaulleres, però no les gaste, les ulleres no m'agraden, me queden, pare que siga, vamos, entonces no les duc. I no m'afecta la vista, m'afecta més a la ment, així que és una cosa que és normal. Això sí, quan tingui que conduir ja veurem, saps? Perquè encara no tinc el carnet, però quan tinc el carnet, mare meva, em vaig a liar-me si me diu Te diran esquerra. Me dirà esquerra i jo ni la dreta. No te creguis, això passa moltíssimes vegades. Home, doncs pensa jo que és una condició que se pot dir, no, això no impossibilita a una persona de conduir, o sigui que... No, així que no és gran el problema. No, el problema pot estar en si te diuen eixida de l'autopista a 200 metres, pròxima eixida a 4 quilòmetres i te botes la de 200 metres. Potser, si me'n vaig a Teruel acabo en Huesca, saps? No... Ostres, pues ja que estem allà anem a veure el Monasterio de Piedra, no? Claro, ja està en Zaragoza, molt bé, molt bonic, bueno, Zaragoza no, perdó, en València, Zaragoza. Però Zaragoza? I Zaragoza és més Europa. Alguna que se diga Sara, que escriga Goza. I per cert, a tot això, si voleu saber coses sobre nosaltres, com per exemple que Patri és dislèxica o per exemple qualsevol cosa, escrigueu-ho en els comentaris. O sea, no tingueu vergonya en preguntar-nos... Si se pot dir en YouTube, ho direm, si no, no. Exactament, així que ja faré un vídeo sobre el tema de la dislèxia i com afecta en l'idioma valencià, perquè en castellà és molt foto, però en valencià encara més. Que no anem a fer spoiler, però tenim pensat un vídeo sobre noves condicions de l'idioma que estan afectant a tots els idiomes del món, evolució lingüística en certa manera, o tonteria, segons se mire, no anem a fer spoiler, però tenim un vídeo pensat des de fa temps sobre aquest tema. Sí. Anem a fer spoiler. No, jamás. El spoiler es malo. No hagas spoilers, porque tu salud está en riesgo. Eso es lo que hay. Bueno, va, que estem tot el rato xerrant, de xarra de tu a tu. Claro, xarra de tu a tu. Però no estem parlant dels temes que concernen. No, i anem a parlar sobre el segon tema. El segon tema són les eleccions i la cultura valenciana en si. Eleccions. Cultura valenciana. No, a veure... Este tema a mi me toca molt la moral.
realment ja sabeu que en este canal som polítics, no ens definim per ningú partit polític en qüestió, no som ni d'uns ni d'altres. Ni d'esquerra ni de dreta. Exactament, ni del centre ni lliberals. Som apolítics completament. No tenim ninguna oposició política. Mos han volgut embaucar alguns partits polítics? Sí. Sí, no anem a dir quins. No. Que han volgut que estiguem en els seus partits? Sí. Sí, molt, i mos han oferit coses. I hem dit que no, perquè el món de Juan i Patri no és polític, però sí que volem criticar que els partits polítics, sí, ja siga d'un lloc o d'altre, crec que volen més xuplar del pot que intentar solucionar el tema de la cultura valenciana. Molts partits ara en cada eleccions prometen que van a fer coses per la cultura valenciana i realment no la van a fer. Així que... Sí, que canvia la senyera, perdona. Vale. Pues el que volem dir és això, que no tenim, que els partits polítics volen més els diners que solucionar el problema. Molta gent que serà de molts partits polítics, sobretot valencianistes, ens estarà escoltant ara mateix i s'estarà estirant dels monyos. Sí. Doncs bé, no parlem de les persones individuals que estan en aquests polítics, perquè poden ser bones persones, poden dedicar-se bé, però sí que el sistema, l'estructura política d'Espanya actualment no està bé, no se reconeix completament la veu del poble i n'hi ha que canviar moltes coses i n'hi haurà molta gent que dirà és que la política és l'única solució. La política, de com està constituïda a lo que té que ser, lo que tindria que ser per a que la gent ho visquera bé, va com del cel a la terra. I això no se pot dir en tal partit ho farà, tal partit ho promet, perquè és entrar dins del mateix xoc. O sigui, tots necessiten el vot per a governar i una vegada estan en el govern fan el que volen. Així és com funcionen tots. Així l'estructura és molt difícil canviar-ho tot des de raïl, o els canvis que se fan són tan imperceptibles que no se noten. Exactament, així que el que digué Juan en el vídeo de la democràcia i tal, que tu com a ser humà elegeixes al teu representant que creus que va fer per tu el que la teua veu creu, o sigui, tu dius vull que n'hi hagi un representant que creu que jo va... Ja que estem parlant de la cultura valenciana, o que defenga el valencià. Exactament. Però a partir d'ahí se representant pot fer el que li dóna la gana. Exactament. I en València tenim molts bons exemples d'aquest cas. Sí, del que volem dir en esto és que realment la cultura valenciana no deu de ser tratada políticament, sinó que deu de ser tratada més culturalment i per la gent. I que si volem defensar la cultura valenciana hem de defensar la gent del poble i no estar esperant que un polític solucioni el tema. Correcte. Sí, a veure, si tu cuides el valencià, t'agrada el valencià i tot això, parla-lo. Hi ha molta gent que és supervalencianista i que te'ls trobes per el carrer i potser, jo què sé, en el bus es comença una conversació, ai, pues fa bon oratge, el que siga, i esteu parlant en castellà. Sí. I de repente, quan ja se duen 15 frases, anda, però si eres valencià parlant, pues sí. Sí, igual com el xiste dels anglesos, no? Que diu, tu quan vas allí parles paiet que t'entendran i no sé què. Ah, sí. ¿Sabes? Pues és més vell que la fam. Sí, diu, és que què fem els dos parlant en anglès? És el tema de que la cultura valenciana se defèn des de casa. Des de casa, des d'on sempre s'ha defès. Des de les associacions valencianistes que fan per la cultura valenciana sense polititzar-la. Així que donem tot el nostre suport a totes les associacions valencianistes. No estem criticant a les altres que sí que se polititzen, perquè no, però sí, però no volem posar ciçanya. Així que esperem que no mos ho tingueu en compte, perquè és la nostra manera de pensar. No a les polititzacions. Exactament. Ja està, simplement, o sigui, és això. I va cap a tots. Sí, cap a tots. Cap als que la cultura valenciana, cap als que no. Un altre tema, va. Un altre tema. El tema que tenim ara per a tocar és el Cabanyal, les promeses del Cabanyal. Les incompludes? Compleses? Incompludes? Les que no s'han fet. Exactament. Ai, la conjugació verbal en valencià. Aquestes promeses que no s'han complit, que han sigut una notícia esta última setmana també,
perquè el canal Amiga Valenciana TV ha fet un vídeo sobre el tema. Que tenim una entrevista que mos feren a nosaltres. És tipus un podcast. La podeu veure en el seu canal o les deixarem així baix per a que la vegeu, perquè és que ens encanta que aquesta entrevista fou la primera entrevista que ens han fet i un beset has de fer en València per haver-nos-la fet. Només per això ja se mereixen un beset. I els d'Amics de Valenciana TV, a tots els que la conformen, un beset també. I al poble de Torrent per acollir-nos amb tant d'amor. De veritat? Que ponen Torrent? Així que, torrentins. El que volem dir-vos és que la Canal Amiga ha fet un vídeo sobre el Cabanyal, sobre les promeses que no s'han pogut fer i no s'han complit, i ara que són eleccions tornen a anar als partits polítics del Cabanyal a dir el mateix que diuen fa 4 anys i no han fet. Els veïns del Cabanyal estan vivint encara en el que estan vivint. Jo sobre això tinc molt que parlar, perquè és que s'omplien la boca els polítics que guanyaren, que ara en guany 2019, sí, abans de les eleccions municipals, perquè potser això ho estàs veient d'ací 20 anys i no t'estàs enterant de la copla, però a dia d'avui, 2019, que estem, els partits que estaven governant fins a enguany s'ompliren la boca en una quantitat de promeses i tot això, perquè, clar, les ampliacions que n'hi havia en València, el PCO, que anava a continuar l'avinguda de Blasco Ibáñez, anava a derribar gran part de les cases del Cabanyal. Diuen, és que se van expropiar moltes i n'hi ha que molt de lío perquè algunes ja eren de l'Ajuntament i ja estaven assolades, molts solars estaven ocupats, n'hi havia cases ocupades i això tampoc agradava als veïns, n'hi havia zones que estaven completament deshabitades dins d'aquesta mateixa zona. Per què negar-ho? N'hi havia droga, també, que és una zona mala de València, per desgràcia, i tot això anava a repercutir positivament al barri en millora de comunicacions, millora d'edificacions, noves coses de residències per a majors, per a deports, per a jo que sé, mil històries, però clar, anava a ser derribar cases que estaven ahí en una part molt important de València i moltes han tingut part d'obra d'art, que estan molt ben pintades, cuidades pels propis veïns o per artistes, i bueno, tot això. Doncs bé, els governants d'ací s'ompliren la boca dient que anaven a protegir el Cabanyal i que no anaven a avisar que se construïa la Blasco Ibáñez esta, però que anaven a fer tot el bo per el barri i tot això. I així estem a dia 2019, 4 anys més tard, i no s'ha fet res. Així que, gent del món, si voleu fer alguna cosa, feu-ho vosaltres. Sí, perquè si tenen que esperar a que faci un altre... No, però me pareix un tema fotut per a les gens del Cabanyal, perquè no és el millor barri de València, no és que tingui la millor fama, és un barri preciós, però no té la millor fama. Això sí, a la gent que vos veu del Cabanyal no us penseu que dient que sou uns cocaïnomans, ni que sou uns narcotraficants, no ho sou. Que no ho hem deixat caure en ningú moment, però que millor aclarar-ho. No, però millor aclarar-ho, perquè no volem que se penseu que estem ahí tirant merda, que no és de veres, perquè nosaltres l'únic que volem és que aquest barri siga el que ha sigut sempre, una meravella. És un enclau de València, jope, però si té llibres que parlen de la seva història punta pala, però si pareix el cor d'Espanya, però en València. El gran Blasco Ibáñez va viure allà en el Cabanyal i li tenim molt de... La frontereta i la Malvarrosa. Molt d'amor a Blasco Ibáñez en este canal. Ostres, i jo. Sí, ara, perquè antes no. ¿Perdona? No, que és broma, O sea, en fin, gent del món. Tenim algun tema més? No tenim ningú tema més, esperem que vosaltres proposeu temes per al nostre següent podcast, que el podeu deixar així baix en els comentaris o enviar-nos per les nostres redes socials, que tenim Facebook e Instagram. Ens podeu trobar per el nostre nom de canal, per el món de Fan i Pàtria en els dos puestos. Podeu stalkejar-nos per totes les redes socials que vulgueu. I comentar-vos de quin temes voleu que parlem, però això sí, si voleu que parlem en este canal està bé, però si voleu que parlem en el nostre primer canal teniu que passar-se per Patreon. Exacte, que això és una cosa que ens diu molta gent, feu vídeos sobre tal. Nosaltres la temàtica dels vídeos de peticions la triem en Patreon. Exactament. Necessita suport el canal, que voleu que vos diguem? No, anem a ser sincers, saps? Sí, les coses no se fan per amor a l'arte. Que també, perquè començar... Si eres milionari, sí. Home, si eres milionari, sí, perquè te pots comprar un quadre de Miró perfectament. I ficar-lo en el teu cuarto de bany. Exactament. Com aquell, no?
En fin. Sí, de repente li esguites el musel, ahí fasca. O si no, no sé, estàs dutxant-te i comences a veure com se desfaga la pintura. Que un horror, por favor. Y acaba de enterrar la pintura y dius, me he comprado un miró y de golpe diu, un miró no se desfà, pues entonces es falsificado, en fin. Vale, quina història s'acabem d'inventar en el cap en mitad de la despedida. Pues això passa en tots els vídeos, però pues no ho detallem, exacte, no ho veieu. I així sí que ho podeu veure, això i totes les nostres anades de cap i totes les nostres ideetes. Així en aquest gent del món, esperem que us hagi agradat este vídeo. Doneu-li like, que el compartiu, el subscriviu-vos tot i tal. I si vol, i el que hem dit, que esperem que us hagi agradat. Així que, gent del món, no te baixes del submón. Ciao!